Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per les pràmigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Hola, bon dia, sóc Alba Soler. Vaig néixer a València el 1987, he estudiat Sociologia, vaig fer un màster de Cooperació Internacional i de Gestió de Projectes. He estat treballant en projectes socials i desenvolupament rural, moviments socials en diversos països de Llatinoamèrica, i va arribar un moment en què vaig decidir que tot això que estava aplicant en altre continent ho havia d'aplicar en València, en la meva terra. I vaig tornar, i aleshores ara estic treballant en la Comissió d'Ajuda al Refugi del País Valencià, posant en pràctica tots aquests coneixements. Uh-huh. Molt bé, Alba, moltíssimes gràcies per haver estat a la crida del nostre programa. I vaja, no, me sembla interessant tot això que ens has dit, perquè jo crec que és una pregunta molt interessant, no? Com acaba un estudiant de Sociologia, diguem, treballant, en aquest cas, a la Comissió d'Ajuda al Refugiat? Bueno, la carrera de Sociologia és molt ampla, s'estudien tots els canvis socials, i com no, un dels canvis socials que estem vivint actualment és tots els fluxos migratoris massius que estan havent, tant per conflictes armats com per desastres naturals també, que en el futur serà la primera causa de desplaçament de persones refugiades. I aleshores pues, és una aplicació més de la carrera que he estudiat. Mm-hmm. No, m'agrada que parlem això de migracions o de canvis, diguem, de moviments de població. En el teu cas, lògicament, no és el mateix cas, però sí que és veritat, no?, que, diguem, tu, en el moment que acabes la carrera de Sociologia, sí que has treballat, com també has dit, no?, en diversos... Has conegut diverses realitats, en aquest cas, Latinoamèrica. Sí. Sí, bueno, quan un és estudiant, vol... També tenia la motivació de viatjar i poder conèixer altres realitats, les quals te nutreixen molt tant a nivell personal com professional per a després poder aplicar-ho en altres àmbits. He treballat en projectes molt diversos, des de patrimoni cultural a desenvolupament rural i mediambiental, i tots ells aporten moltes coses que se poden aplicar després en la terra on has nascut, que en aquest cas és València. Mm-hmm. I, diguem, ara mateix estàs en el CEAR, no?, la Comissió d'Ajuda al Refugiat, que, diguem, ara, diguem, tenim una realitat que és la de Síria que, diguem, tota la gent ara mateixa té en ment. Bueno, sí, la realitat mediàtica un poc és Síria, però hi ha molts altres països que estan en conflicte, tant conflicte armat com conflictes d'altres tipus. En aquest moment hi ha més de 65 milions de persones desplaçades i refugiades al món, i el que nosaltres considerem com, o els mitjans de comunicació ens han fet un poc veure, que aquella perspectiva de que a Europa ens estan invadint, la majoria d'aquestes persones desplaçades i refugiades es troben en països limítrofes amb el seu propi, amb el seu natal. En el cas de Síria, la gent normalment es refugia a Jordània o a Turquia. El camp de refugiats més gran es troba a Turquia. Però per darrere també va Kènia, Iraq, Iran, Afganistan. Són països que es troben en conflicte i són emissors i receptors de persones refugiades, sense poder tindre els mecanismes suficients com per donar aquestes necessitats bàsiques a aquelles persones que fugeixen d'un conflicte o una persecució individual. Mm-hmm. Estaríem parlant, no?, d'aquesta imatge del camp en mitjà del desert, no?, on, diguem, la gent que no té cap altre lloc on anar acaba allí, una imatge que nosaltres coneguem per les televisions i per el moment, diguem, ara més actual, que és el cas de Síria, però que fins i tot ens pot portar a la ment el cas d'Argelers quan va finalitzar la Guerra Civil Espanyola. Sí, clar.
és exactament el mateix panorama, no? O sigui, quan tu fugeixes d'alguna persecució tant individual com de conjuntural de la terra on vius, la primera reacció que té una persona és fer un desplaçament intern. I després ja, quan ja el conflicte és tan generalitzat, ja la segona opció ja és eixir del país. La majoria, el 41% de les persones refugiades estan en tots aquests països. A Europa ha arribat un milió, pràcticament 2 milions, però què és això en proporció a la població, europea? No és res. Mm-hmm. A lo millor, per a continuar en l'entrevista, podríem definir, no? Pot ser que és un refugiat perquè vaja... estem parlant, no, del 1 milió, 2 milions que han arribat a Europa, estem parlant de la realitat de València, que és... Bueno, que ho estan intentant, que això és una altra. Això ho desenvoluparem més avant. Està també el tema de la realitat de València, que és, diguem, la que toques tu, i després està la realitat, diguem, la majoritària, en el cas de refugis, que són estos camps, que estan a països, en este cas d'Àsia, la qual cosa tampoc és, a lo millor, el cas de la gent que vosaltres tracteu directament. Exactament, què és un refugiat? A veure, una persona refugiada... Disculpa. Una persona refugiada és aquella que té temors fundats de ser perseguida, tant siga per motius de raça, de religió, de nacionalitat, d'opinions polítiques, de pertinença a un determinat grup social i per gènere o orientació sexual. És aquella que per la Convenció de Ginebra, que es va firmar en l'any 51, després de la Segona Guerra Mundial, els estats membres de la ONU van decidir que aquesta situació no es podia tornar a repetir i van fer la Convenció de Ginebra amb l'Estatut de Refugiat. Clar, això està firmat en el 51, ara estem en el 2017. Hi ha altres motius pels quals des de CEAR considerem que una persona també pot ser refugiada, per exemple, per motius mediambientals. Les desertificacions o els desastres naturals poden ser fortuïts o sí que poden ser conseqüència d'una acció humana que estem provocant des de fa moltes dècades. Aleshores, tota aquella persona que pugui alegar que té motius fundats de persecució per aquests motius que t'he dit, pot ser sol·licitant d'asil en un país considerat segur. Mm-hmm. Diguem, aleshores, no, que dins de lo que cap com a refugiat caben moltes realitats, no? Nosaltres tenim la imatge del millor del desplaçat de guerra, però un refugiat pot ser, vaig a contar altra vegada, diguem, casos que més o menys coneguem tots i mos venen a la ment. Podrien ser la persecució, per exemple, d'homosexuals a l'Iran, o podrien ser minories ètniques o religioses, pensem en el cas dels Balcans, també hi hagueren molts refugiats, etcètera, etcètera, no? Clar. O sigui, és una situació o una sol·licitud individual. Tu has de demostrar que per la teua religió o per les teves creences, per exemple, no parlem ja dels conflictes armats, tu tens una persecució fundada. Aleshores, per exemple, te pots trobar en cristians en Pakistan o cristians en la Xina, on aquestes religions són minoritàries i són perseguides. O tranquil·lament un músic del Pakistan, el qual, i conec un cas personalment, que aquesta persona va haver de fugir perquè la zona on vivia ell estava invadida pels talibans i el van avisar matant el seu cosí i li van dir que si tornava a tocar música, doncs que anaven a per ell. No és, això no és una raó fundada per a poder fugir del país i sol·licitar asil i que un altre estat siga capaç de poder-te donar aquesta protecció internacional. Nosaltres creiem que sí, clar que sí. Uh-huh. Així doncs, per diguem, acotar i també ampliar un poc el punt de vista, diguem que en el cas de CEAR, el perfil de refugiats als que ajudeu no té res a veure, pot ser, en aquesta imatge que tenim d'insistir d'un camp en el desert. No, clar, nosaltres des de CEAR atenem i assessorem a les persones que ja es troben a l'estat espanyol. En el cas de la delegació del País Valencià, les persones que es troben en el País Valencià, els perfils són molt diversos. Aquella imatge que es té
de persona que va amb la seva maleta creuant el riu, o sigui, aquestes són les conseqüències de les polítiques estatals i europees, de quines vies s'estan donant per a aquesta gent pugui fugir. Però, o sigui, qui pot pagar a les màfies, que això també és una altra conseqüència que després parlarem de les polítiques europees i estatals, qui pot pagar a les màfies és aquell que pot fugir, aquell que no té un nivell econòmic en el seu país mitjà alt, no és capaç de pagar entre 1.000 i 3.000 euros a les màfies per poder fugir d'un conflicte. Aleshores, els perfils educatius i professionals són molt diversos i amb un nivell molt alt, normalment. Aleshores, diguem, quin seria el perfil del refugiat que rebeu a CEAR o quines realitats són les que vos trobeu? Podríem dir, per exemple, que potser n'hi ha més gent de Latinoamèrica que no de l'Orient Mitjà? O... Clar, a conseqüència de les polítiques europees, o sigui, fa un any que es va firmar el tractat de l'acord amb Turquia, que d'això ja entrarem després, ha fet que l'entrada pel Mediterrani es tanque. Aleshores, la gent, quan neix un conflicte i es llança al Mediterrani per salvar la seva vida, quan el Mediterrani, o sigui, quan la mar és més segura que la seva llar, no és per ahir. Tu, tancant una frontera, no vas a parar el flux. Intentem buscar altres vies de fugida. I ara s'ha tancat la de Turquia-Grècia i ara estan vinguent per Líbia. Nosaltres ja teníem a molta més gent de Síria abans del boom mediàtic, per dir-ho d'alguna manera, abans de la reacció dels estats, que no ara. Ara en els nostres centres d'acollida, sobretot hi ha gent d'Ucrània i de Colòmbia, Venezuela, El Salvador, Honduras... O sigui, hi ha molts més refugiats dels que ens ensenyen en els mitjans de comunicació. No hi ha càmeres en el desert, però la gent de, o sigui, la gent de República del Congo, o sigui, no té una altra que moltes vegades a través de les polítiques estatals i dels estats que van de creuar, no té una altra que caminar pel desert i allí se mor molta gent, però allí no hi ha càmeres, aleshores no ho veiem. Podríem, doncs, no parlar al millor dels diferents perfils. En el cas d'Ucraïna, són també desplaçats de guerra com poguera ser a Síria o ja són coses ètniques? O... No, normalment, bueno, com ja sabem, encara que ja no ix, però com ja sabem hi ha una guerra en Ucrània i moltes vegades el problema, un dels problemes que hi ha allí és de reclutament. Hi ha dos bandos principals, que hi ha altres, però hi ha dos bandos principals, i van a reclutar-te a casa. I hi ha molta gent jove que ha d'anar a l'exèrcit i diu no, és que jo no vull matar al meu veí. És que jo en aquesta situació em negue a passar per ahir. Aleshores, l'única manera que tenen és fugir ells o ells amb la seva família. Hi ha altres també de persecució política, òbviament, perquè en una guerra també hi ha conflictes ideològics. Perdó. Però des d'Ucrània... Collo. Perdona. Des d'Ucrània és molt més fàcil agafar un autobús, o sigui, perquè no hi ha una frontera física, i agafar un autobús i anar al país més llunyà que tens, que és l'estat espanyol. O sigui, diga més gent que com que vol fugir, o més un millor, no? Clar, també ens trobem en la situació de que en el boom econòmic hi ha molta gent de l'est d'Europa que va tindre molts lligams en el boom de la construcció, va tindre molts lligams. Aleshores, també, quan tu fugeixes, vas a un lloc on tens familiars, on tens contactes, o també on està més lluny, o on pots anar. Mm-hmm. On pugui haver, potser, una xarxa de solidaritat també, o... També, moltes vegades, vas ahir. Uh-huh. Aleshores podríem dir, no, que en contra d'aquesta gent urbana que diu, no, que estem rebent potser refugiats àrabs i que dins d'aquesta gent hi ha gent de l'estat islàmic i d'Al-Qaeda que es vol infiltrar a Europa, el refugiat que estem rebent o és europeu i rubio o és castellano parlant, que és el cas de Latinoamèrica. Bueno, parlem també de persones que fugeixen per religió, de persones que fugeixen per trata, dones que fugeixen per trata, després d'ablació, quan tu te negues a que te mutilen,
si el teu entorn social t'obliga a això, l'única manera de fugir d'això és fugir de ta casa. Uh-huh. Aleshores, o sigui, hi ha molts més perfils, que no siga només el de la guerra o només perquè hi ha ja ara conflictes armats en certs territoris, fugeixin només els d'ahir. Hi ha molts altres motius pels quals un no fugeix. Uh-huh. I diguem així, és ja quan entra el paper de CEAR, que una altra de les coses, diguem, que el del tractament mediàtic, no, potser més fa pensar, no és una cosa de ara ni de fa dos dies, el tema de refugiats. No, clar, l'estat espanyol, com tots bé coneguem, fins el 75 vam tindre una dictadura, el qual va fer que nosaltres no fórem estat firmant del conveni de Ginebra fins el 78. Aleshores, CEAR es crea en el 79, un any després, per un grup d'organitzacions i de persones individuals que creuen que és necessari i molt important poder crear aquesta xarxa d'assessorament i assistència a les persones refugiades. En aquest moment estàvem amb les dictadures del Cono Sur, Argentina, Xile, Uruguai. Aleshores, es crea tota aquesta estructura, també conseqüència de que l'estat espanyol és firmant d'aquest conveni, però no, o sigui, no posa tots els mecanismes suficients com per a poder donar abastiment a totes aquestes sol·licituds. Aleshores, a partir del 79, CEAR treballa amb les persones refugiades, sol·licitants de protecció internacional i apàtrides, també, que no ens oblidem, que arriben a l'estat espanyol o sigui, hi ha com tota una estructura per poder assessorar i acompanyar en tot el que és la seva inserció sociolaboral. Sí. Això és, diguem, no, que estem parlant d'un cas on la societat civil s'articula per a crear, per a bastir i cobrir una necessitat que l'Estat no estava cobrint, en aquest cas per motius obvis, perquè l'Estat no s'havia plantejat mai això. I també podem dir, no, que 30 anys després de la seva creació, crec que són 30 anys més o menys des que es crea. Més de 35, crec. Des de fa més de 35 anys, diguem que continua sent la societat civil qui està cobrint a lo millor aquesta necessitat, perquè l'Estat, lògicament, ja té una infraestructura, però no és, pot ser la suficient. Clar, o sigui, l'Estat té una estructura, però no té els mecanismes suficients com per a abastir a totes aquestes sol·licituds. Aleshores, sí que hi ha diverses entitats que sí que és veritat que són pressupostos de l'Estat que ens deriven a les entitats i per ahir gestionem tot, o sigui, tot allò complementari que l'Estat no arriba. No? En CEAR, per exemple, en CEAR País Valencià, tenim tot el que és la primera acollida, que és com se diria la primera fase, en la que la gent que no té recursos econòmics per poder abastir-se d'una vivenda i d'aliments i d'allò necessari per viure, sí que pot sol·licitar una plaça d'acollida en la qual pot estar entre 6 i 9 mesos depenent de la seva vulnerabilitat. En aquest primer moment, o sigui, en aquesta primera fase, es fa, si no parla la llengua castellana, que és un poc la generalitzada en l'Estat espanyol, se li donen cursos d'aprenentatge de l'idioma, se li abasteix de totes aquestes necessitats, se fan introduccions també de clar, moltes vegades vens a València o vens a l'Estat espanyol i la realitat cultural i social és molt diferent. Aleshores, necessites tot un procés de coneixença i d'inserció social. I aleshores, o sigui, aquesta primera acollida tracta d'això. Després ja, quan ja comences a tindre els mecanismes suficients o els bàsics per a poder ser autònom, sí que passes a una nomenada segona fase en la que es fa formació per a l'ocupació, es fan itineraris d'ocupació, se passen per les treballadores socials, hi ha tot un gabinet psicològic per tractar tota aquella maleta psicològica en la que arriba la gent i que moltes vegades tarden molt de temps en poder tornar a poder posar els peus en terra i poder començar una altra vida nova. No? I per una altra part també està la part jurídica amb les nostres advocades que acompanyen en tot aquest procés de sol·licitud d'asil i assessoren a les persones sol·licitants de protecció internacional
a tot aquest procés administratiu i jurídic. També és veritat, no? Per fer un xicotet parèntesis, durant aquesta entrevista diguem, anem a utilitzar moltes sigles que potser la gent no té per què conèixer. I tant. CEAR seria, diguem, l'associació que ajuda a fer tot aquest procés. Vosaltres esteu, per exemple, també col·laboreu, no?, en els centres d'acollida, la gent que, és, diguem, quan arriba necessita anar a un centre d'acollida perquè, òbviament, no té casa sí. Així. I després també està el tema dels CIES, que és una cosa totalment diferent. Sí, i bueno, també molt mediàtica. Sí, també. Aquí vindria molt millor la meva companya Gemma, que està, és la portaveu de la campanya de CIES, no? Bueno, primerament, el CEAR País Valencià tenim un centre d'acollida en Cullera, també tenim pisos d'acollida en Cullera i en València. En total tenim 120 places. Gestionem 120 places al País Valencià d'aquesta primera fase. Hi ha altres entitats també. El Ministeri també té un centre d'acollida en Mislata, però és insuficient per a la demanda de centres d'acollida, de places d'acollida que n'hi ha. Clar, el del CIES és un altre mecanisme de repressió institucional, no? Ahí ja passem a tots aquells mecanismes estatals i europeus els quals fan parar o retindre a tota aquella gent que vol sol·licitar protecció internacional. El CIES, concretament, són mecanismes de repressió institucional que té una regulació no massa transparent, perquè molt poques vegades donen accés a les entitats. Nosaltres, sobretot en la campanya de CIES no, sí que fem acompanyaments dins, i després també les entitats també en fem per a poder detectar persones que puguen ser sol·licitants d'asil i que per una falta administrativa, perquè en realitat és una falta administrativa, tu no portar el teu DNI pel carrer, per això no te fiquen a la presó, a una persona per no tindre els papers legals i no portar-los amunt, sí que el poden tancar en el CIE. Aleshores, clar, nosaltres com a entitat i membres de la campanya denunciem aquestes vulnerabilitats de drets humans, no? No és una falta penal, és una falta administrativa i dins no hi ha una regulació transparent del funcionament quotidià. Hi ha moltes vegades que la majoria de la gent no és expulsada. S'expulsa molta gent amb avions fletats, moltes a vegades els països no t'autoritzen, tu parles castellà, ja no sé què, pues hi ha uno, el dia 14 hi ha un avió fletat a Colòmbia, i tu pots ser de Colòmbia o no, o de per la regió, i ahí que t'envien, i a lo millor fa 15 anys que estàs aquí, no tens a ningú allà, que nassos fas. I bé, diguem, és una realitat, no pot ser, també podríem dir, un poc dura, no? Perquè, més opta, no, este cas de gent que a lo millor l'envien a un país latinoamericà simplement perquè és de por allà. Sí, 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 moltes vegades ens trobem en això. El que passa és que des de la campanya de CIES no, directament, diguem que això és vulneració de drets humans, on molta de la gent que ix perquè no s'expulsa ha denunciat maltractaments, violacions, tortures, i simplement, torno a repetir, és per una falta administrativa, no és penal. I que estem parlant de refugiats, és a dir, gent que... No, de migrants en general. Uh-huh. Normalment, perdó, normalment tu eixes del país, per exemple, quina és la diferència entre immigrant aquí i persona refugiada? El que ve de Gàmbia o de Senegal perquè viu a l'interior que està desertificat per conseqüències de la mà humana, normalment dels països industrialitzats del primer món, se'n va del seu poble a la costa per poder sobreviure i poder treballar i menjar, i les costes estan arrasades perquè ja ens ocupem nosaltres d'arrasar-les a nivell de pesca. Això no és una fugida forçada? Aquest procés de fugida des del seu origen a un país on vol oportunitats per poder viure, sobreviure, això no hi ha un persecutor físic, però sí que hi ha unes conseqüències que forcen l'eixida. Aleshores, quina diferència hi ha entre
persona refugiada que fugeix a un conflicte i persona refugiada, o sea, persona immigrant, per dir-ho d'alguna manera, que fugeix d'una persecució no, per, o sea, no, no física. Tot el món busca, tot el món busca poder viure tranquil i tindre els mecanismes suficients econòmics, socials i laborals per poder viure tranquil. Ja no sobreviure, sinó viure. Està molt interessant, no, això de que diguem, intentem marcar potser la diferència entre un migrant i un refugiat, perquè una cosa que estic notant jo, no, sobretot en el, suposo que hi hauran sigut els primers països escandinaus, és que, diguem, l'extrema dreta o els moviments anti-immigració potser des de mitjans dels 90 han anat evolucionant a un discurs, diguem, anti-immigratori, estan en contra de la immigració. Actualment s'està començant a veure no com un discurs que és directament anti-refugiat. Aquesta evolució pot ser en els termes a què es pot veure? Home, per a la gent d'extrema dreta, o sea, si eres un poc que busques allò, o sea, la societat pura, per dir-ho d'alguna manera, o el que no t'agrada la diversitat ni la interculturalitat, el poder, ser partícipe i aprendre i ensenyar en altres cultures i conviure pacíficament, sí que té un lligam o una relació bastant estreta el fet de que agafen d'excusa els fluxes migratoris que estem visquent ara a través del Mediterrani, en aquest moment per Líbia i ja no per Grècia, en contra de tota aquesta gent que està fugint de la guerra. Perquè en aquest moment, conjunturalment no, però en aquest moment s'ha agafat mediàticament el tema de les persones refugiades. Però això en l'extrema dreta no ve de nou. O sigui, tot allò que siga diferent no és benvingut. I ara tenen l'oportunitat estupenda per dir que amb les persones refugiades venen terroristes, que, les organitzacions radicals terroristes que estan actuant, sobretot en països, on la gent fugeix, perquè de l'atemptat en Pakistan, amb 80 persones mortes, poc bon vol li van donar els mitjans de comunicació. Però a 50 persones ferides i mortes en Londres i en Manchester portem setmana i mitja parlant d'això. Aleshores, clar, ahí on està la diferència, no? Les persones que pertanyen a una organització terrorista no se juguen la vida en el Mediterrani. Tenen els mecanismes suficients i els diners suficients per agafar un vol o per una altra via i poder anar on vulguen anar. Les persones refugiades, aquelles que fugeixen d'aixòs mateixos terroristes, són els que se juguen la vida perquè no tenen un altre mecanisme, perquè les fronteres estan tancant. Pot ser, no, este discurs d'equiparar immigració a refugiats i, òbviament, diguem, tot el tema del discurs anti, podria vindre, potser, pot ser per Suècia o alguns països que, diguem, han tingut unes polítiques molt treballades en tema de refugiats o... Bueno, estem observant que en els països que tenen més contacte directe amb tots aquests fluxos de persones refugiades són els que estem observant que tenen un auge de totes aquestes tendències xenòfobes i d'extrema dreta. O sigui, en Hongria han tancat i tenen un govern com el que tenen. I en Alemanya la Merkel, com se descuide, perd el govern, en general moltes vegades és per aquesta provocació i aquest discurs que s'ha incrustat molt bé en la societat en contra de les persones refugiades que venen aquí a treure'ns el treball i a destrossar-nos les nostres vides i el no sé què. I això l'extrema dreta ho ha sabut fer molt bé. I per no res, fa 4 dies el govern de França és el que da Le Pen. També és aquest discurs xenòfob és molt fàcil d'incrustar en la societat.
l'altre és més difícil perquè va a força de raó, no a força d'emoció i de sentiment. Uh-huh. Per tornar un poc no, al tema de refugiats, diguem, conforme hem avançat en l'argumentació, hem dit que hem quedat alguns temes sols que hem de tractar. Un d'aquests temes és, diguem, com arriben els refugiats a Europa, perquè està en definitiva, no com tu has dit, que fa falta, sobretot en casos més extrems, per exemple, a Afganistan, fa falta tindre un mitjans econòmics, diguem, alts per a poder arribar a fora del país, en definitiva. Sí, o sigui, el que està fent Europa i l'estat espanyol com a estat membre és crear certs mecanismes per a anar parant aquests fluxos migratoris, no? I és com tu pares una frontera i aleshores el problema està solucionat, no? Per exemple, un dels mecanismes que ja hem parlat és el CIE, o sigui, és un mecanisme de port i de retenció i expulsió. Després està el no tan conegut Frontex, que és l'Agència Europea de Control de Fronteres, el qual ara estan més vigilats perquè sí que ja no neges treballant en la Mediterrània, però es dediquen a fer un control de fronteres, en el qual l'última xifra coneguda d'inversió per part de la Unió Europea en Frontex és de 177 milions d'euros, o els diners que s'estan invertint en valles per paralitzar. O també una política que no és tan coneguda, que és l'externalització de fronteres, a través de tractats de tractats bilaterals entre països o de tractats ja menys visibles entre comunitat de països, no? Per exemple, en el 2008, vosaltres en recordeu de la crisi dels cayucos, que va haver que en Canàries només feia que arribar barques amb gent que fugia, de repent un dia van desaparèixer. No van desaparèixer per, no sé, perquè sí. Van desaparèixer perquè l'estat espanyol va condicionar l'ajuda al desenvolupament per a que els països, els països costers controlaren els fluxos migratoris. I va haver un condicionament de l'ajuda per a Mauritània, Mali i Senegal. Però, per exemple, en Marroc ja fa anys que tenim aquests tractats. O sigui, per això, aquestes bones relacions entre l'estat espanyol i Marroc. Perquè mentre que hi hagi bona relació, Marroc controla la frontera. Quan hi ha alguna cosa que no li agrada, obri portes. Que, de fet, és una manera, diguem, persuasòria que ha utilitzat el Marroc alguna vegada en política internacional. Moltes vegades. Ho ha utilitzat moltes vegades. L'altra també és que l'estat espanyol només accepta sol·licituds de protecció internacional en territori o en frontera. Aleshores, si tu portes totes aquestes polítiques a cap, o sigui, el de control de fronteres amb Frontex i el de l'externalització de les fronteres, què passa? Que pares fronteres, no hi ha fluxes, no hi ha problema. Què demanem des de CEAR? Demanem que se puguen demanar sol·licituds de protecció internacional en ambaixades i en consulats. És a dir, que la gent no s'ajue en la vida ni en el desert ni en la mar per poder sol·licitar protecció internacional. Eixa via abans estava oberta. I ara, no legalment, però tu vas a una ambaixada o un consulat i te diuen que no hi ha la possibilitat. Ahí hi ha un problema, no? Després, el fet dels visats humanitaris. Quan tu te trobes en una situació en la que hi ha persecució, ja sí que hi ha una possibilitat, que és concedir un visat humanitari, per a que tu puguis viatjar a un país segur i puguis refer la teua vida i ser sol·licitant d'asil. Després, hi ha un altre obstacle, que és normalment, o la majoria de vegades, hi ha la fugida d'un dels membres de la família. Al haver només un dels membres de la família, el que també es vol és tornar a fer una reagrupació familiar, que es diu, no? O sigui, que tota la família puga tornar a refer la seva vida conjuntament. Els processos que s'estan vivint ara fan que això es puga donar a cap, però que es tarda molt en posar a la pràctica. Es tarden anys i anys en poder reagrupar quan normalment, moltes vegades, l'home, el marit o la parella, el que fugeix primer i es queda
la parella amb els fills en el país d'origen. Com se sap, hi ha molts països que dona sense home i amb fills, o sigui, és denigrada socialment. Això, quines conseqüències durant mesos i mesos i mesos pot tindre tant psicològicament com socialment en aquestes persones. Després també es demana des de CEAR que hi hagi, o sigui, que hi hagi un compliment de les negociacions que van fer els estats membres de la Unió Europea en les famoses quotes que van haver fa un temps, que el període s'acabarà en setembre i encara no s'ha complert. Van dir, l'estat espanyol, Rajoy va dir que acolliria que portaria a l'estat espanyol al voltant de 17.000 persones de sol·licitants d'asil, de les quals han vingut, crec que, un 7%. No sé si m'estic equivocant amb la xifra, però una cosa molt ridícula. La qual, si anarem a aquest ritme, tardaríem 22 anys en poder acollir al voltant de 17.000 persones, que en el gros de la població que està fugint d'aquests conflictes i d'aquestes persecucions individuals, és no res. O sigui, vosaltres mireu, a l'estat espanyol n'hi ha 47 milions de persones, si no m'equivoque, de 7.000 persones, què és? Un poble un poc més, una ciutat xicoteta, un poble gran. Pues aleshores, o sigui, no hi ha ni invasió ni res, simplement demanem des de les entitats que es compleixca almenys en el que s'ha acordat. Ara els pretenen ficar multes, però clar, a ells les multes, saps? Plim. Estem parlant no de 17.000 persones, que són les que es va comprometre el govern central, en el famós vaixell aquell de Balearia que, diguem, des de la Generalitat es va habilitar per a que vinga. Mesures estètiques se podia haver fet, però dels impediments de l'Estat o... A veure, hi ha iniciatives autonòmiques que són molt legítimes, però hi ha tota una estructura de protecció internacional i un sistema europeu d'asil, el qual la competència la té els estats. Aleshores, si aquesta iniciativa haguera sigut acceptada per l'estat espanyol, tot bé, però al no tindre competència autonòmica, aquesta iniciativa no es podria portar a cap. A més, aquest sistema europeu que te dic, o sigui, tracta de reassentar i reubicar, que ara després ho explicarem què significa cada una de les coses, de reubicar a tota aquella gent més al més vulnerable, no? O sigui, la preferència la tenen els més vulnerables. Si tu arribes allí i no estàs dins d'aquest sistema europeu, a quines 1.100 que se pretenia des del govern en València, a quines 1.100... te'n portes cap a València, quan ni tu tens la competència, perquè és cosa del Ministeri, en el cas d'aquest estat, o, clar, és que és una situació de pressió política, que és molt bona pressió política, però a la pràctica no es té la competència per aportar a la praxis. Mm-hmm. De tota manera, estem parlant de, com has dit tu, xifres molt baixes per al que seria el conjunt d'Europa i sobretot el conjunt desplaçats que n'hi ha en tot el món. Podríem dir, no, pot ser que alguns països europeus estan com incentivant els estats a que no acollisquen més refugiats, o diguem, hi ha pressions d'alguns països europeus? Hi ha països que han dit directament que no volen acollir a persones refugiades. El que passa és que ser membre de la Unió Europea comporta certes condicions, drets i obligacions, com qualsevol ciutadà. Uh-huh. I es van comprometre a unes xifres que haurien de complir. O sigui, però no només amb les xifres, sinó que tens... O sigui, ja no és una crisi ni de refugiats. O sigui, en Europa nosaltres li diguem una crisi de valors. Nosaltres fórem persones refugiades, nosaltres vam haver de fugir, en concret en l'estat espanyol. Com ens haguera agradat que ens acolliren, o sigui, o que ens tractaren els països d'acollida? Ens agradaria que ens tractaren tancant-nos les fronteres i, o sigui, i fent camps de persones refugiades en Idomeni, per exemple, que ja fa temps que el van treure, perquè no tenen un altre lloc on quedar-se. Nosaltres li diem que és una crisi de valors, perquè és una crisi de valors europea, aquella Europa gran, de drets humans, de l'himne de l'alegria, no? Que suposadament
som una ciutat intercultural i no sé què, mira les conseqüències, no? En quina Europa ens estem convertint? No és una crisi migratòria ni de refugiats, perquè els que arriben a Europa, ja us ho he dit al principi, és un percentatge molt baixet de la gent que està fugint, però, clar, o sea, alguna cosa hem de reaccionar d'alguna manera, no? Ja que estem parlant de Händel, no? Podríem parlar d'Alemanya també un poc. N'hi ha potser pressió des d'Alemanya per a que els països europeus no acollisquen refugiats per la por de que aquests refugiats es convertisquen en immigrants i, per tant, diguem que el tallec de final diga al final siga el que tots vagin a parar a Alemanya per dir un país que, diguem, està desenvolupat econòmicament i, lògicament, dona més possibilitats de progrés socials que el que pugui donar a Espanya, fins i tot per als propis ciutadans? Jo, si ho hi ha, ho desconec. I torno a repetir de que la gent va on té contactes, on té família. La major part de la major part de Turquia, sí, Turquia, Síria, tota aquesta regió de països, o sigui, tenen molts contactes amb Alemanya. Normal que vulguin anar a Alemanya, perquè tenen d'ahir tota la seva xarxa familiar. Sí que és veritat que Alemanya és un dels països que porta la batuta en la Unió Europea. Però, o sigui, els primers que s'ho haurien de fer mirar seran ells, perquè és el país que més sol·licituds de protecció internacional ha tingut en el 2016. Nosaltres, en el nostre cas, hem tingut més de 15.000 sol·licituds d'asil. És la xifra més alta de la història de l'estat espanyol. I tot i així són al voltant de 15, un poc més de 15.000 sol·licituds. Això què és? Realment. De tota manera, 15.000 sol·licituds, l'estat espanyol s'havia compromès a acollir a 100.000 persones. No, 15.000 sol·licituds d'aquelles que han pogut arribar pels seus mitjans, que és pagant a les màfies o pagant-se un avió des del continent americà o amb els mecanismes que tenen. O sigui, una altra cosa és aquelles que ha reubicat i ha ressentat l'estat espanyol, però són molt poques. Podríem parlar també, no, del paper de Turquia en tot aquest afer, no? Perquè, diguem, en certa manera el que ha ocorregut és que per a que Europa no acollisca, utilitzant aquests tractats internacionals, no? Abans hem posat el cas d'Espanya i del Marroc, per via tractats internacionals, Turquia acaba sent el camp de refugiats de molts, en aquest cas els sirians, que són el tema més mediàtic. Sí, el camp de refugiats més gran en aquest moment es troba en Turquia, però Turquia també té vulneració de drets humans, com hem vist en els últims episodis de l'àmbit polític en aquell país, i és inconcebible que la Unió Europea, que defensa uns valors, faci un tractat amb un país que està intentant entrar en la Unió Europea des de fa anys i no entra, entre altres, per la vulneració de drets humans, i que faci un tractat amb aquest país, el qual no és que vulnera els drets humans, sinó és que vulnera totes les convencions possibles i per haver. Quan tu fas una sol·licitud de protecció internacional, la fas individualment, no la fas per nucli familiar. Allí el que estan fent és expulsar col·lectivament a tota la gent que pugui arribar a Grècia, que en aquest moment ja és en percentatge molt menys de la que s'han viscut els anys anteriors. I el que es diu és que en el tractat que per cada persona que arribi de certa nacionalitat a Grècia es retornarà, com ha vingut de manera il·legal, es retornarà a Turquia i es portarà de manera legal a una persona. És a dir, són persones, no són números, és la primera, tu no pots fer un intercanvi així de manera tan aleatòria. La trajectòria vital de les persones són concretes i molt, molt, cada una té les seues conseqüències i els seus motius per haver fugit. No pots fer un intercanvi d'uno per l'altre com si només foren xifres. O sigui, hi ha tantes vulneracions de drets humans en el tractat entre la Unió Europea i Turquia que este és un mecanisme més per poder parar el flux migratori i que s'obliga la gent a fer un trajecte molt més llarg jugant-se la vida. Des de CEAR, que és una cosa superimportant, també el que diguem és que s'obliguen
vies legals i segures ja, perquè els mecanismes estan. El que no n'hi ha és voluntat política, perquè ja sí que hi ha molts diners per a invertir en CIES, en Frontex i en tractats per o sigui, d'ajudar a desenvolupament perquè els països emissors o de trànsit puguen parar els fluxes, però no hi ha diners per a poder obrir vies legals i segures per a que la gent no se jugui la vida ni en el Mediterrani, ni en el desert, ni on siga. O sigui, des de CEAR no ens ho creguem. Mm-hmm. Dia vis en partal, no?, que canviar el món és molt difícil, però canviar xicotetes parcel·les, diguem, de proximitat sí que és un objectiu que se pot fer. Diguem, aplicant això d'actuar localment i pensar globalment, quines coses estan al millor en les mans d'un ciutadà normal i corrent per a millorar potser la situació? Bueno, en concret la societat valenciana som una societat històricament molt acollidora. En realitat, tu fas una vista a la història del País Valencià i som una societat acollidora. Des de l'entitat on treballa, abans t'he contat un poc les potes d'atenció directa a les persones refugiades, però hi ha una altra branca que nosaltres considerem molt important, que és la branca de la incidència, la sensibilització en la població acollidora, en aquest cas la valenciana. No? Estem col·laborant a que hi hagi un procés de sensibilització i conscienciació en la ciutat valenciana, fent xerrades, activitats, actes, amb associacions de veïns, amb l'Ajuntament de València tenim un projecte ara que es diu La nostra ciutat del teu refugi, en la qual estem les entitats més importants o que hem estat tota la vida ahí treballant amb persones refugiades, i una és la part més d'ajudes econòmiques, no? Però hi ha una altra part molt important que és la de sensibilització i treballar amb la societat per poder arribar a aquesta societat intercultural i desmentir tots aquells bulos que fa anys que ens estan intentant posar en el cap i que continuem sent una societat acollidora. I per ahí, clar, hi ha aquest primer pas de conscienciació, però, per exemple, hi ha molts ajuntaments que es van declarar fa temps ciutats refugi. Aquests ajuntaments podrien ajudar-nos o col·laborar en esta causa introduint laboralment a persones refugiades amb un nivell educatiu molt divers, però en general bastant alt, amb vivendes socials, amb iniciatives solidàries, ja tant per ajudar a les entitats que treballem amb ells, perquè nosaltres sí que, encara que el finançament, la majoria del finançament bé a les persones refugiades, però sí que volem millorar aquestes atencions directes que fem amb totes aquestes persones sol·licitants de protecció internacional. A nivell individual, apropar-se a les entitats, no només a CEAR, sinó a totes les entitats que treballen amb les persones refugiades o en realitat amb qualsevol causa que millore a nosaltres com a societat. Ja no és per forma altruista, sinó per una qüestió de justícia. El demanar, el ser persona refugiada no és solidaritat, no és caritat, no és no sé què. És que hi ha una convenció de Ginebra. És que nosaltres som un estat firmant. És que estem obligats a donar protecció a tota aquella persona que fugisca per aquells motius que hem nomenat abans. I les persones individuals, la societat en general, té molts mecanismes, els quals el primer pas és apropar-se a aquestes organitzacions i de quina manera se pot col·laborar. Pues donant classes de castellà per a les persones refugiades i apàtrides, col·laborant en els acompanyaments de les necessitats bàsiques de sanitat, tots aquells, l'administració pública, que ells encara no coneixen, ajudant-nos a nosaltres en el treball diari que anem desbordadíssims, no? Però quan se fan iniciatives socials, també és interessant involucrar a les institucions, a l'administració pública, d'on se trau de l'entorn d'aquesta iniciativa, no? Se trau una iniciativa en Sant Marcelí, pues estaria bé que la Junta Municipal, en la qual està Sant Marcelí, s'involucrara en totes aquestes iniciatives i que feren que farem d'aquest procés un procés conjunt entre les entitats i la societat.
Això és bàsic. Diguem-ne que en el cas de l'assessoració de CEAR, lògicament, està este procés, no, de presa de contacte de la societat civil, per tancar ja l'entrevista, perquè se'ns està acabant el temps, podríeu comentar millor diverses iniciatives, no, coses que feu per arribar a aquest objectiu en definitiva. O sea, i és bastant important, perquè just el dia 20 de juny és el Dia Mundial de les Persones Refugiades, i en el marc d'este dia les entitats fem moltes activitats de sensibilització, moltes activitats de conscienciació, entre les que, per exemple, en el cas concret de CEAR, el dia 17 fem una jornada de portes obertes al centre d'acollida de Cullera, en la qual, que si entreu en la nostra web de cearpb.org, podreu tindre ahí tota la informació. Una jornada que és bastant, o sea, que és bastant interessant, perquè apropa la societat a la realitat de les persones refugiades, i ja no és aquest imaginari que tenen de persones refugiades. No, les persones refugiades són com tu i com jo, i tenen unes necessitats com tu i com jo, però amb una conjuntura especial a la qual hem d'acompanyar perquè puguen iniciar una vida nova, no? Després també tenim iniciatives de... hem organitzat un concert també de captació de fons, però des de l'entitat no concebim una captació de fons per millorar l'atenció de les persones refugiades sense una incidència i sensibilització. Mai hi haurà una acció de captació de fons sense un retorn per part dels nostres coneixements o dels nostres recursos humans, de les treballadores que treballem en l'entitat, per poder tornar aquesta solidaritat que hi ha per la ciutat valenciana. El concert és en el Teatre del Micalet el dia 22, a les 8 de la vesprada, i se poden comprar les entrades en Noticumi, en la plataforma web, o en el carrer Volta, el racó de la Corbella, o el Terra, o en la taquilla, però millor que les compreu abans que s'esgoten. Molt bé, vaja, estem arribant ja al final del programa, aleshores, diguem, en esta invitació podem deixar-ho per a tots els nostres oients, per a... I tant. Aleshores, Alba, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. Ja saps que tens la porta oberta per a tornar sempre que vulguis. Moltes gràcies a vosaltres. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.